Hola a tothom. Des de la Biblioteca de Súria s'ha pensat que com que amb aquesta situació de pandèmia no es pot fer l'hora del conte com era habitual, doncs penjar a les xarxes socials diferents fragments amb històries explicades. I avui us portem Ennuvolat amb risc de mandonguilles, de la Judy Barrett i amb il·lustracions del Ron Barrett i l'editorial Corimbo. Comencem. Un dissabte al matí, tota la família sèiem a la taula de la cuina a punt d'esmorzar. Era dia de pancakes. La mare espremia taronges i en feia suc. En Henry i jo discutíem sobre qui dels dos menjaria més pancakes. I l'avi, vinga a fer tombar pancakes a l'aire. Al cap d'uns segons, alguna cosa va sortir disparada cap al sostre de la cuina. I es va estavellar el cap d'en Henry. Quan vam veure que l'objecte volador no era més que un pancake, tots ens vam posar a riure, fins i tot l'avi. Vam continuar esmorzant sense més sorpreses. La resta de pancakes va aterrar bé a la paella. Ens els vam cruspir tots, fins i tot el que s'havia encastat al cap d'en Henry. Aquell vespre, abans d'anar a dormir, tot recordant encara l'incident del matí, l'avi ens va explicar un conte, el millor de tots els que ens havia explicat mai. A l'altre costat d'un oceà, més enllà d'altes i rocoses serralades, passats 3 ardents deserts i un oceà més petit, hi havia un poblet que es deia Mastega i Empassa. Aquell poble era si fa no fa com tots els altres. Hi havia el carrer Major amb botigues arrenglerades a un costat i a l'altre. Al darrere, cases amb arbres i jardins i una escola. Hi vivien unes 300 persones i uns quants gats i gossos de diferents menes. Però a Mastega i Empassa no hi havia ni una sola botiga de menjar. No en necessitaven. El cel proveïa als seus habitants de tots els aliments que necessitaven. L'única cosa que de debò distingia Mastega i Empassa era el temps. Canviava 3 cops al dia, a l'hora d'esmorzar, a l'hora de dinar i a l'hora de sopar. Tot el que menjaven a Mastega i Empassa venia del cel. El que portava el temps era el que menjaven tots els habitants de Mastega i Empassa. Cal dir, però, que mai no hi plovia aigua, ni tampoc hi nevava neu, i menys encara hi bufava vent. Quan plovia, les gotes eren de sopa i de suc de fruita. Quan nevava, queien flocs de puré de patata i pèsols. Per saber què menjarien l'endemà, els habitants de Mastega i Empassa només havien de mirar la previsió del temps que cada matí oferia el telenotícies. A Mastega i Empassa ningú sortia de casa sense agafar plat, got, forquilla, cullera, ganivet i tovalló. Així, sempre estaven preparats, fes el temps que fes. Si no s'acabaven tot el menjar, cosa freqüent, s'enduien les restes a casa i les guardava a la nevera per si tenien gana entre hores. El menú era ben variat. Al matí, quan es llevaven, arribava l'esmorzar. Primer plovisquejava suc de taronja, després el cel es cobria de núvols baixos d'ou ferrats i torrades. A continuació, queien 4 gotes de mantega i melmelada i, generalment, després feia un ruixadet de llet. Un dia, a l'hora de dinar, una ventada del nord-est de més de 8 km/h va portar salsitxes de Frankfurt, cadascuna dins del seu panet. Molt a prop s'havien format núvols de mostassa. Aleshores el vent va canviar de direcció i va portar cigrons cuits. Per cloure el dinar va fer un ruixadet de llimonada. Un dia per sopar va haver-hi una tempesta de costelles de xai, amb ràfegues ocasionals de salsa de tomàquet.
Després d'un ruixat de pèsols i patates, es van obrir clarianes. I finalment, per l'oest, va haver-hi una lluminosa posta de pastís. El servei de neteja de Mastega i Empassa feia una feina ben curiosa per un servei de neteja. Havia de retirar tot el menjar que queia damunt les cases, a les voreres i als jardins. Els encarregats d'aquest servei ho netejaven tot després de cada àpat i amb el que recollien alimentaven els gats i els gossos. També en guardaven una mica per abocar-ho al mar i així ni els peixos, ni les tortugues, ni les balenes passaven mai gana. Si encara quedava alguna cosa, les tornaven a la terra i després la feien servir per adobar les flors dels jardins. La vida era deliciosa per als habitants de Mastega i Empassa. Fins que un dia el temps va empitjorar. Notícies de Mastega i Empassa. Els espaguetis bloquegen la ciutat. Acumulacions insòlites de pasta generen el caos. Embotellament al carrer, intestí prim. Un dia només va haver-hi formatge de gorgonzola tot el dia. L'endemà només va haver-hi verdura i massa cuita. L'endemà de l'endemà hi va haver cols de Brussel·les amb mantega i maionesa. Un altre dia, una espessa boira de crema de verdures no es va aixecar en tot el dia. No es veia res a més de 2 pams de distància i amb prou feines podien trobar altres aliments atrapats enmig de la boira verda. Els aliments cada cop eren més grossos i també les porcions. Tothom estava espantat. Fins i tot es formaven violentes tempestes. Passaven coses horroroses. Un dimarts va haver-hi un huracà de panets i llesques de pa que va durar tot el dia i part de la nit. De panets n'hi havia de durs i de tous, alguns amb llavors i d'altres sense. De llesques n'hi havia de mides i farines diferents. Però llesques i panets eren els més grossos que havien vist mai. Va ser un dia espantós. Les teulades es van fer malbé. Ningú va poder sortir de casa i el servei de neteja no donava l'abast. Els treballadors van trigar 4 dies a netejar-ho tot i al mar suraven centenars de panets. Per ajudar a posar ordre, tothom va apilar tant pa com va poder als patis de les cases. Els ocells l'anaven picotejant, però el pa cada cop es floria més. Un dia va haver-hi una tempesta de pancakes i diluvi de mel que va estar a punt d'inundar el poble. Un pancake gegant va caure sobre de l'escola i com que ningú va ser capaç de retirar-lo perquè pesava molt, van haver de tancar-la. Un dia, per dinar, va nevar un gruix de més de mig metre de sandvitxos de formatge i melmelada. En van menjar tants que a la nit tot el poble tenia mal de panxa. Una forta ventada de sal i pebre va anar seguida d'un tornado de tomàquets. Tothom esternudava sense parar i corrien perquè no els atrapés el remolí de tomàquets. Tot va quedar ple de llavors i polpa de tomàquet. El servei de neteja es va donar per vençut. La feina els superava. La gent va témer per la seva vida. Moltes cases havien patit destrosses a causa de les mandonguilles gegants, les botigues van tancar i els nens no van poder anar més a l'escola. Aleshores van prendre la decisió d'abandonar el poble de Mastega i Empassa. Era qüestió de supervivència. Van enganxar llesques gegants de pa florit amb mantega de cacauet, van agafar el més imprescindible i van fer-se a la mar per trobar una nova terra on instal·lar-se. Al cap d'una setmana de navegació van arribar a un poble al costat del mar, que els va donar la benvinguda. Les llesques de pa havien resistit la mar de bé, tan bé que encara van servir per construir unes cases provisionals. Els nens i les nenes van poder anar altre cop a l'escola i els grans van buscar feines al nou poble. El canvi més gran per a tots va ser acostumar-se a anar a comprar el menjar a les botigues.
Els semblava molt estrany que els aliments es col·loquessin en prestatges, guardats en capses i ampolles. La carn que no es cuinava s'havia de ficar a la nevera. Del cel només hi queia aigua i neu. Els núvols no eren d'ous ferrats. A ningú no li va caure mai més una hamburguesa al cap. I ningú no es va atrevir a tornar a mastega i en passa per veure què hi havia passat. Els feia massa por. En Henry i jo vam aguantar desperts fins que l'avi va acabar el conte. Recordo encara el seu petó de bona nit. L'endemà al matí, quan ens vam despertar i vam mirar per la finestra, vam veure que nevava. Vam baixar les escales a correcuita per esmorzar i ens ho vam acabar tot una mica més de pressa que de costum per poder sortir amb el trineu. No us ho creureu, però tot lliscant sobre la neu ens va semblar que vèiem un tros gegant de mantega dalt del turó i que sentíem olor de puré de patata. I tot això és tan veritat com que aquesta història s'ha acabat. I si us agradaria llegir-la i tornar-la a llegir i veure les il·lustracions, el trobareu aquí a la biblioteca i el podeu agafar sempre que vulgueu. Fins aviat!